primer lloc, voldria agrair la presència de totes les persones. El PICA, Partit d'Independents de Cardedeu, ja estava gairebé enllestit. El PICA va buscar recolzament a la Federació de Partits Independents. Aquesta, després de reunir-se en l'Assemblea, va decidir l'1 de març que no podrien acollir el PICA, ja que cada poble només pot presentar un partit independent, en el cas de Cardedeu, Gent pel Canvi. Com a segona alternativa, van decidir preparar els seus propis estatuts i aquests van ser presentats a la delegació del govern espanyol de Barcelona el dia 14 de març. Però no consta com ha entrat en el registre de delegació del govern central de Madrid fins al dia 24. El dia 26 reben un comunicat que els informa que ja existeix un partit sota aquestes sigles. I després ells diuen que hi ha una similitud amb un partit que se presenta per altra localitat. Pero es bastante curioso que se presenta con las mismas siglas. Pero el anagrama no es el mismo, porque si veis aquí, aquello es PICA, el que se presenta de ellos, y aquí es P pequeña, I grande, C grande, A pequeña. Es diferente todo. Esto es de un pueblecito, localidad de Sevilla. Y es la plataforma independiente cabeceña. Davant d'aquest problema es van plantejar canviar les sigles del partit a temps, però ja era massa tard. Pero esto está presentado en día, en forma y en hora. 21 días. Podían haber dicho el primer día, oiga, ustedes esto no se acoge a lo que tiene que ser. Caray, tú inmediatamente tienes tiempo. Ahora, si te avisan el mismo día que acaba el plazo, y ese mismo día que acaba el plazo, te dicen a las 5:30 de la tarde, y tú vas de bólido toda la mañana haciendo gestiones, no se puede realizar esto. La tercera fórmula que es van plantejar va ser fer una agrupació d'electors. Per fer-ho necessitaven 500 firmes, cosa que van considerar impossible en el termini fixat. Tot i així, Alfredo Prenyanosa no es dona per vençut i assegura que el seu bon estat d'ànim segueix intocable i que, a més, tornarà. A més, assegura ser una persona localitzable i sempre disponible per atendre la gent del poble. Persones que treballen al camp, d'agricultors, de pagesos,